Moltes gràcies, president de la comissió, senyors diputats, senyores diputades, presidenta de la Federació de Municipis de Catalunya, gràcies també per donar-me peu a començar aquesta intervenció. I els agraïments, lògicament, per convidar el món local i a la pluralitat del món local a l'hora de compareixer i donar la seva opinió respecte a aquesta comissió, respecte al que és el model de policia del nostre país. Com s'ha dit, vinc en representació de l'entitat que represento, l'Associació Catalana de Municipis, entitat que engloba 945 municipis dels 947 municipis del país, que agrupa també a tots els consells comarcals, a totes les diputacions i al Consell General també en aquest sentit de l'Aran. Permeti'm que estructuri la intervenció amb unes consideracions generals inicials, després amb els resultats del que ha estat una enquesta que hem allargat a tots els nostres associats que tenen policies locals, els 217 municipis que tenen policies locals, i després finalitzar amb unes conclusions finals que considerem que agrupen tot el que és el resultat d'aquesta enquesta i el que s'està debatent en aquesta comissió. Entenem que aquesta comissió també parla sobre el model policial, que parla sobre molts altres aspectes que en algun moment també se'ns escapen més als alcaldes i alcaldesses, però que no vol dir que no tinguin a veure també el que després repercuteix en els nostres municipis respecte al que és garantir la seguretat dels nostres municipis. En aquest sentit, les consideracions prèvies i les consideracions que faria inicials poden semblar òbvies, algunes dels tres aspectes que ara diré, però sí que voldria remarcar-ho perquè crec que ajuden a contextualitzar i a introduir el que és aquesta intervenció. Primer de tot, el paper de proximitat de les policies locals, un valor clau que coneixem els alcaldes i alcaldesses i un valor de les policies que no només ha de ser de reactiva, no només ha de ser quan hi ha l'incident, sinó que, com ha dit la presidenta, també ha de treballar per afavorir la percepció de seguretat i també ha de fer tota una feina de prevenció, de proximitat, de pedagogia. I això els hi porto al terreny. Els hi parlo un alcalde que va començar aquest mandat pràcticament amb el cos de la policia local amb la meitat dels seus efectius. Quan un té la meitat dels seus efectius en la plantilla de la Guàrdia Urbana, el que ha de fer és acometre l'urgència. I per tant ha de sacrificar totes aquelles feines que normalment fa de tallers educatius, de reunions veïnals i proximitat amb el territori, de conèixer també, fer campanyes de prevenció, de fer campanyes de prevenció, per exemple, amb les sortides escolars amb controls d'alcoholèmia, cosa que dona molta seguretat també als pares i mares, i de tants altres aspectes que a vegades se'ns passen al dia a dia, però que ajuden a incrementar aquesta percepció de seguretat i ampliar el ventall del que és el paper dels cossos de policia local. Una segona obvietat, el debat de la seguretat no és únicament exclusiu de les policies locals. Sabem que abordar el debat de la seguretat implica també un seguit de polítiques que han d'estar coordinades, des de les polítiques urbanístiques fins a les polítiques socials també, lògicament, fins a les polítiques de l'espai públic i moltes altres polítiques que també ajuden a aquesta percepció de seguretat. No només es tracta d'abordar el paper de la policia. I una tercera obvietat, si em permeten, és la diversitat del territori. També hem de treballar per l'equitat del model de seguretat d'aquest país i això vol dir que no només ho hem d'abordar des de l'àrea metropolitana, no només ho hem d'abordar des d'aquells municipis que tenen policia. Permeti'm només en aquest sentit una dada. Els 217 cossos de policia del país, del conjunt d'ajuntaments que tenen policia, representen el 90% de la població. Però només el 22% d'ajuntaments tenen cossos de policia. Això vol dir que, lògicament, quan abordem aquest tema l'hem de tenir des d'aquesta visió global i sabem, per tant, que quan parlem del model de proximitat no és el mateix tractar-ho des d'aquells municipis que tenen policia local com des d'aquells municipis que el seu garantia de seguretat només depèn dels Mossos d'Esquadra i potser l'arribada d'aquests Mossos d'Esquadra, per molta voluntat que s'hi posi, triga una hora davant de qualsevol emergència o que tractar la proximitat, tractar l'arrelament d'aquell cos de policia en el territori, si només parlem de Mossos d'Esquadra, és molt més difícil que quan l'alcalde té al davant un comandament policial i pot abordar aquestes consideracions. La segona consideració, per tancar el capítol de consideracions, és que, com vostès coneixen, el govern va començar a tramitar
a través d'una memòria per eliminar la llei de policia local. És el mateix mes de març d'enguany quan el conseller Elena, al qual li desitgem una pronta recuperació, va anunciar aquí que abans de final d'any hi hauria una proposta de futura llei. Recentment ha transcendit també que es va crear un grup de treball que ja disposa d'unes bases i d'una proposta de text articulat. Permeti'm, amb màxim to constructiu dels ens locals, que quan se sap que ja hi ha una base de text, doncs hem de dir que en aquesta base de text les entitats municipalistes no hi hem participat. I per tant, com és pràctica habitual en molts altres textos o documents de treball inicials, ens hagués agradat treballar des de l'inici. Precisament perquè creiem que el valor de proximitat que hi afegim als alcaldes i alcaldesses, als policies, als tècnics, és molt important treballar-ho des de l'inici. Per tant, no només per aquesta responsabilitat que demanem, sinó que a més oferim i oferim en seu parlamentari. I per finalitzar també aquesta part de consideracions prèvies, en quin marc ens trobem normatiu? Ens trobem en un marc normatiu, segurament que tots aquí podríem dir que està obsolet. Tenim un marc estatal en el que la Llei de Cossos i Forces de Seguretat de l'Estat és de l'any 1986, en el que la Llei de Creació dels Mossos és de l'any 1983, en la que hi ha la Llei de Policia de la Generalitat és del 1994 i en la que la Llei de Policies Locals és de l'any 1991. Des de llavors s'ha implantat un cos de Mossos d'Esquadra, s'han incrementat el conjunt de cossos de policies locals, els riscos de la inseguretat s'han incrementat i, si em permeten, i això sabem també molt bé els alcaldes i alcaldesses, ha aparegut tota la ciberdelinqüència, que en primer lloc també afecta inclús també les administracions públiques, amb la qual cosa és obvi considerar també que aquest marc normatiu s'ha de modificar. Respecte a com, i entraria el segon capítol d'aquesta compareixença, com nosaltres des de l'Associació Catalana de Municipis abordàvem aquesta compareixença, doncs escolti, més enllà de parlar cadascú d'aquestes consideracions que nosaltres podríem aportar, el que sí que hem fet és repartir una enquesta, com els he dit, als 217 municipis que tenen policies locals. Breument, la fitxa tècnica d'aquesta enquesta ens ha donat una resposta de pràcticament 60 municipis, vol dir que no és menor que en una enquesta que es passa de l'1 al 10 de setembre la gent respost pràcticament un terç dels ajuntaments que tenen policies locals, i els avanço que aquesta documentació que ara es passa els proporcionarà a tots els diputats i diputades, lògicament. Ha estat una resposta que a més ha estat molt repartida pel conjunt de províncies del país. En aquest sentit, podem dir que han respost 39 municipis de la província de Barcelona, 12 de Girona, 8 de Tarragona i un de Lleida, que també la diversitat en tant en quant municipis que tenen policies locals i el seu número de població també ens dona un ventall divers i ampli. Vol dir que 7 municipis de menys de 5.000 habitants, tot i que molts d'ells tenen un increment de població estacional molt important i també fa que tinguin necessitat de policia local, doncs han respost l'enquesta. 36 municipis entre 5.000 i 20.000 habitants, 9 municipis entre 20 i 50.000 habitants i 8 municipis dels 23 que hi ha al país de més de 500.000 habitants, perdó, dels més de 50.000 habitants, han respost si els deia els de 500.000 habitants, perquè també el municipi de més de 500.000 habitants ha respost l'enquesta i per tant també li afegeix aquest valor. En aquest sentit, i ja ràpidament anant al que ens han respost perquè el temps m'està passant de seguida, davant les preguntes que els demanàvem, si els dic, la primera conclusió és que la majoria de municipis que responen sí que veuen amb bons ulls el que seria avançar en aquest model integral de seguretat i en el model integral de policies. Davant això hi ha unes respostes que podríem dir de les positivitats que tindria això i després, permeti'm dir, de les riscos que podria tenir avançar en aquesta integració, en aquest model integral. Respecte a les possibilitats, diríem que es podria evitar l'excessiva mobilitat dels policies per motius salarials. Això ho comentàvem prèviament amb la presidenta de la Federació de Municipis de Catalunya. En aquest mandat, el conjunt
d'ajuntaments s'han fet molts processos electius i veiem amb gran desencís quan llença un procés d'aquest tipus i no t'arriba ni la meitat després a cobrir-te les places que has llançat. Es podrien unificar els processos de selecció de personal abans d'anar a l'Escola Policial de Catalunya, una única negociació dels convenis col·lectius, afavorir la mobilitat entre cossos i també l'especialització o treballar millor la formació continuada. Els riscos, des d'un punt de vista d'aspectes territorials, abastar tot el territori, incorporar els municipis sense policia local, una oportunitat per treballar millor la proximitat, estratègies territorials conjuntes o disposar de la suma dels agents de Mossos d'Esquadra i de policia local. Respecte a les negativitats, allò que posem de relleu, que és la proximitat, també es veu que depèn com es fes aquest model integral, podria representar una pèrdua de proximitat, que és el que no voldríem, lògicament, i com altres negativitats, el cost de l'igualació de les condicions laborals, l'excessiva verticalitat dels comandaments o la pèrdua de funcions de la policia administrativa. Davant la pregunta de si no podem avançar en un model integral, que és el que veurien amb bons ulls, hem de dir que hi ha un ampli consens. El que es diu és que bàsicament el 80% dels ajuntaments que respost dirien que el que volen és avançar en el fet de mancomunar serveis municipals, en àmbits supramunicipals. Encara més consens genera la proposta de disposar d'òrgans de coordinació conjunta. Només 3 ajuntaments diuen que això no caldria avançar en aquesta línia. I un tema recurrent també, com ja ha sortit, és el de la negociació col·lectiva, que veuen amb bons ulls com el 90% dels encastats i que responen dirien que això podria ser un aspecte molt positiu. També els dic que un aspecte que gravita sempre entre els alcaldes i alcaldesses és que qualsevol integració sí que s'hauria de fer, però mai perdent, lògicament, autonomia local. Altres aportacions que farien dels ajuntaments a l'enquesta en aquest sentit, respecte a aspectes genèrics, i ja retallant un pèl la intervenció, és que hi ha aportacions que destaquen que fent una diagnosi de la situació actual, el que es veu és que el cos de Mossos d'Esquadra és insuficient per assumir-ho tot, lògicament, i que a més cal diferenciar els municipis en plantilles de policies grans també i aquells municipis que no tenen plantilla o que tenen una plantilla molt petita que només els permet mantenir un servei diürn. Respecte a la proposta de nou model, que esdevingui un sistema integral, la majoria d'aportacions assenyalen que hi seran favorables. Insistim també, depenent de com es concreti lògicament aquesta proposta. Quant a aspectes territorials i de proximitat, en general hi ha una defensa del coneixement del territori que porten les policies locals i un model integral que portaria millor coordinació i aprofitant els recursos. I si els sembla, i com després hi ha un altre torn, sí que voldria dedicar la part final, que veig que s'està exhaurint, al que serien les conclusions. I en aquest sentit sí que detallo específicament les 10 conclusions que arribaríem, que seria, primer de tot, considerem necessari aprofundir en el debat sobre el model policial del nostre país. Segon, constatem que el marc jurídic actual és absolutament obsolet i no permet adaptar l'actuació dels diferents cossos policials als reptes de la nostra societat a nivell de seguretat i no permet una adequada resposta a la realitat territorial del nostre país. Tercer, som partidaris de treballar una proposta de sistema integral de policia per a Catalunya que aprofiti les sinergies dels cossos de Mossos d'Esquadra i de les policies locals de Catalunya. La proposta haurà de garantir l'autonomia local tant a nivell de policia com de governança municipal. Quart, demanem plena corresponsabilitat des del primer moment en aquests treballs al costat de la Generalitat de Catalunya i del Parlament de Catalunya. Sense el compromís dels ens locals creiem que no es pot dissenyar el nou sistema. Cinquè, els treballs pel nou model policial i la proposta de sistema integral de policia de Catalunya han de respectar les competències pròpies i també impulsar aquells canvis legislatius que també siguin de competència estatal per superar les actuals barreres jurídiques que impedeixin desenvolupar plenament les capacitats d'aquests cossos policials. Sisè, cal ser especialment curós en la determinació de competències i funcions i, conseqüentment, assegurar el finançament que garanteixi l'èxit del nou sistema. Setè, hem de vetllar perquè també en seguretat assolim la necessària equitat territorial. Els ciutadans, visquin on visquin, han de tenir garantit el dret a la seguretat. Tant els àmbits metropolitans com els territoris menys densos han de veure garantit aquest dret.
Vuitè, el sistema ha d'incorporar els valors que aporta la proximitat del model de policies locals i ser capaços d'extrapolar-lo arreu del país amb la participació de tots els cossos policials. El compromís, la responsabilitat i l'estima respecte a un territori i la seva gent s'ha d'encomanar al sistema policial de manera que es generi una cultura de respecte a la llibertat, s'impulsin les polítiques preventives, les accions en positiu, que deixin en un segon pla les accions reactives i sancionadores. Novè, cal posar en valor, i acabo, president, cal posar en valor la suma de recursos humans i materials que incorpora un únic sistema policial permetent coordinar i mancomunar també polítiques de seguretat supramunicipal que l'actual marc normatiu no permet desenvolupar. I de ser últim, també en l'àmbit de selecció dels agents, la formació, la mobilitat, la carrera professional, s'ha de fer un plantejament ambiciós pel conjunt de sistemes. Moltes gràcies.